avui, dia 5 de juny, commemorem el Dia Mundial del Medi Ambient i, malauradament, ho fem en un context de crisi sanitària, econòmica, social i ambiental que ens ha d'obligar a reflexionar al voltant de quin és el nostre model de desenvolupament amb la natura i quina és la seva relació amb la salut de les persones. És evident que la pandèmia que patim actualment té molt a veure amb la pèrdua de biodiversitat, amb la destrucció d'hàbitats i amb el comerç il·legal d'espècies. I és per això que cal que reaccionem, que cal que actuem i per això hem de construir les bases de desenvolupament de la nostra societat per la salut de les persones i per la salut del planeta que ens sustenta. Creiem que és necessari i urgent acabar amb l'actual model econòmic depredador, depredador amb les persones i depredador amb el medi ambient que beneficia una minoria en detriment de la majoria de la societat. I per això creiem que ara més que mai és necessari anar cap a una transició justa, cap a un model econòmic que posi al centre a les persones, que no deixi ningú enrere i que sustenti sota la justícia social i mediambiental.